Sí, a seguir treballant, a continuar amb la línia d'últim partit, que, bueno, que tampoc vol dir que juguessin com l'altre dia, que diumenge ho farem, però bueno, hem d'intentar fer-ho i a sumar una victòria més, no? Perquè bueno, si volem sortir d'on estem hem de sumar victòries, una, no només amb una seguida, sinó dos, tres seguides si pot ser, perquè bueno, encara que tenim no hem guanyat dues seguides. No? Bueno, hem estat a prometre una vegada, està clar que hem tingut partits que podíem haver guanyat i no hem guanyat al final, però també és veritat que hi ha altres partits que no han tingut ni opció. No? Si som més regulars, segurament bueno, aconseguirem més victòries seguides. No? Sí, des del primer dia, bueno, sempre l'entrenador ha confiat en mi, sempre, bueno, sempre confia en mi per aquesta pista, després surten millor o pitjor les coses, però bueno, sí que em sento recolzat per part de l'entrenador, no? I això és important, no? Però bueno, tant com jo, tots els jugadors, crec que l'entrenador sempre ens dona molta confiança. No? Contra Manresa sempre m'agrada jugar contra ells, vaig estar allà 5 anys molt macos i bé, sempre m'agrada. Sí que és veritat que de l'època que jo hi era no hi havia cap jugador, bueno, sí que està el Jaume Ponsarnau, llavors era segon entrenador, hi ha molts que continuen, algun del cos tècnic, però bueno, sí que ha canviat molt, però sempre serà la plana jugar contra Manresa.